Ei, què passa, escaquistes? Què tal? Com esteu? Avui us porto una altra entrega d'aquesta sèrie d'atacs porcs jugats per altres persones que no sóc jo, d'acord? Em fa molta il·lusió perquè cada cop som més. Ahir rebia unes partides també de mostra d'una altra persona que comentarem la setmana que ve, però avui us porto uns atacs porcs de l'alumne avantatjat. Per què dic l'alumne avantatjat? Doncs perquè el pobre Víctor Cuyell li ha passat el mateix que m'ha passat a mi, que després de jugar tantes i tantes vegades l'atac porc, ara se sent incapaç de jugar a qualsevol altra cosa, i el dia que hagi de jugar una partida lenta de torneig allà assegut, per pensar-les bé, patirà i patirem. Sí, segur. Però bé, de moment li surten miniatures com la que us porto avui, ara mateix. Mira, comença la partida, ja sabeu, les jugades típiques, les primeres, cavall F3, E3 i C4 per formar l'estructura aquesta, no? I aquest peó vindrà aquí i tindràs l'estructura de peons aquesta que ja no la tocaràs més fins que no et capturin a C4 o E3 per recapturar en peó, d'acord? I que costi a les negres posar peces aquí i aquí, que serien unes caselles centrals on les peces estarien ben posades, no? I dominarien bastant el joc. I veurem en aquesta partida també l'exemple de per què funciona l'atac porc, perquè una partida de 3 minuts on les negres no tenen temps per pensar, el que volen és simplement peons centrals, de moment ja tenim 2, perfecte. Peces menors, mira, ja n'ha tret una i enrocar-se curt. Això és el que volen les negres sense haver-se de preocupar de res més, d'acord? Peons centrals i definir una mica l'estructura pel flanc de dama o el que sigui, i després peces menors, roc curt i començar a jugar. Però aleshores ja serà massa tard, ja ho sabeu, cavalleta, desenvolupament normal, aquesta per evitar, suposo, salts de cavall, però que tampoc els volem fer per allà, així que una pèrdua de temps per les negres, i ja les tenim fetes, no? I el que dèiem, peons centrals, peces menors, fan una no vull que salti aquí amb el cavall, però no saltarem, per tant, una mica de pèrdua de temps, i les blanques ja ho tenen tot preparat. Ja ho tenen tot preparat, i la següent serà cavall aquí, que juntament amb la dama estaran tots dos atacant H7, i aquest al fil d'aquesta diagonal tocant l'únic defensor que hi ha, d'acord? B6, clar, un cop ha definit l'estructura, ha tret les peces menors, si s'ha enrocat curt, toca moure les altres peces, no? I aquest alfil no jugarà per aquí, per tant li busca a l'altra diagonal. Les blanques ja venen a atac, contra H6, ja sabeu que a H4 tu deixes el cavall aquí, no passa res, que si capturen i captures, amb aquest peó estàs tocant aquest cavall, si no l'aparta, captures el cavall i després segueixes amenaçant aquest mat a H7, d'acord? Ja no està el defensor, i si s'aparten normalment poden venir aquí per entorpir la diagonal, d'acord? Tu captures amb el cavall, captures amb peó, captures amb dama i ja estàs tocant una altra vegada H7 amb la torre, i és molt difícil d'aturar-ho, això. Però molt difícil. Ja veieu que hi ha molta tàctica, no? Aquí amagada fan C5 ja perquè confien que no pot haver res concret ja tan aviat, estem a la jugada 9 i les negres diuen no. El que fan és consolidar l'estructura seva i permetre que ja tenir una millor estructura per treure el cavall aquí, que aquest cavall no entorpeixi aquest peó que estaria aquí, per tant ja l'avancen, guanyen espai, aquest alfil vindrà per aquí, tot jugades lògiques amb un desenvolupament d'acord amb el que acaben de fer abans, peons centrals, aquestes peces menors, toca desenvolupar-se per una altra banda, perquè això ja ho has tocat i és una partida ràpida, no ho tornaràs a tocar. I ara és quan cabum, no poden fer cavall per cavall perquè aleshores es deixen aquest mat, vale? No, si fan peó per cavall, que és el que van fer, les blanques ja capturen aquí i tornes a amenaçar mat, i això passa moltes vegades, aquest escaquimat l'he fet moltíssimes vegades i segur que el Víctor també, que és que diu, vale, que m'estàs amenaçant aquest mat amb la dama i el cavall, bueno, aleshores capturo el cavall i ja està, i cap problema. Ui, no, que aleshores m'estàs amenaçant el mateix mat que abans amb dama i torre, bueno, aleshores poso aquest peó al mig i evito aquesta entrada H7, però et deixes aquesta triangulació d'alfil i torre amb escac i mat, d'acord? Miniatura de 13 jugades amb l'atac porc, i em direu, home, però clar, aquí les negres així s'han deixat, vull dir, aquí aquesta, vale, s'han deixat capturar, però què passa? Aquí potser podrien haver fet, què sé jo, G6, no? I seguir jugant, sí, vale, és cert. I si penseu que això que us acabo d'ensenyar, la partida en si, no passa mai, mira, us porto 2 exemples més, del Víctor també, 2 partides que fins la jugada 8 o 9 crec que és la mateixa partida, Mira, passem a aquesta primera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9...
i 10, d'acord? 10 jugades i fixeu-vos lo similar que és amb l'altra. Amb l'altra partida que acabem de veure, l'alfil no estava posat aquí, sinó que aquest peó estava posat aquí, però són les mateixes jugades que a l'anterior partida, excepte aquesta jugada d'alfil que abans havia estat de peó, però exactament el mateix i tornes a capturar a D5. Veiem una altra partida, també del Víctor, amb una altra persona, les mateixes jugades que aquesta anterior. Exactament les mateixes, jugada 10, la mateixa posició. I en aquestes dues partides li van jugar de maneres diferents, d'acord? A una es van intentar fer una escapatòria per aquí, d'acord? Una escapatòria per aquí. Les blanques capturen el cavall, que és el defensor de H7, amb la gràcia de que si capturen del fil, a vegades, quan no tens un cavall aquí o una peça defensant aquesta escapatòria, a vegades es poden escapar del mat, però en aquest cas no? Perquè després d'aquest escac ve aquest escac i mat. Perfecte, I en l'altra partida el que va passar és que van capturar de peó, van capturar l'alfil i van capturar el fil en comptes de en l'anterior que havien capturat el cavall i la triangulació havia estat amb l'alfil i la torre, no? Aleshores, aquí han capturat amb l'alfil i s'han deixat l'escac i mat. Molt bé. I aquests 3 exemples tenen fins a la jugada 10 són 2 iguals i l'altre pràcticament igual, com a mostra de que passen aquestes coses i passen més sovint del que ens podríem pensar, sobretot perquè són partides de 3 minuts o de 2 minuts més un segon, o partides molt curtes, d'acord, que les negres pràcticament no tenen temps per pensar i de cop i volta, després d'haver fet un desenvolupament normal, es troben amb que els hi cau tot a sobre. I aquesta és la idea bàsica de l'atac port. Bé, espero que us hagi agradat i ja sabeu que si el poseu en pràctica, envieu-me les partides i les comentarem. Vinga, fins la propera.